Muntem una exposició és un projecte educatiu que convida alumnes i professorat a conèixer els processos de treball necessaris per muntar una exposició. És un projecte pilot que impulsa el Museu del Disseny de Barcelona i que està adreçat a les escoles del barri de Sant Martí per establir una relació, una sinergia amb el nostre entorn més proper. Aquest any és la segona edició i aquest és el resultat, aquestes 7 exposicions, és el resultat d'aquest treball que hem fet al llarg d'un trimestre amb els alumnes de l'Institut Quatre Cantons i de l'Escola Catalònia. Durant tot un trimestre, els alumnes han fet sessions a l'escola amb activitats conduïdes pel museu. També han treballat al taller del museu per comprovar, amb l'exemple de les exposicions permanents, tot allò que els hi anaven explicant. Doncs el que més m'ha sorprès és que em pensava que era molt fàcil, però ha resultat ser molt difícil, perquè has de coordinar-te molt amb els companys, trobar tots els objectes, posar-los d'una manera determinada i distribuir-los amb altres subtemes, que això tampoc no és fàcil. A partir del lema Disseny per viure, els alumnes han tingut llibertat completa per triar la temàtica de l'exposició, dissenyar-la i muntar-la. El títol, el que vam decidir és Si vols salut, tria un bon disseny. I vam escollir això perquè volíem ensenyar a la gent que la salut de les persones s'ha anat millorant i que s'han fet millor la vida. El resultat de tota aquesta feina es pot veure fins al 24 de maig al Museu del Disseny de Barcelona.